conferència és dels càtars i d'una zona que ja us explicaré més què és, Occitània, en concret. I el viatge iniciàtic per mi va ser el que jo vaig anar trobant al llarg de fer una sèrie d'estades. Anava molt sovint a aquesta zona d'Occitània i em va aportar molt, jo estava molt posat amb el tema del creixement personal i em va aportar molta crescuda personalment, no? Llavors per això la vull oferir per portar a la gent el que és el coneixement dels càtars, que ja explicaré més el que són, i també d'Occitània, d'aquestes terres una mica desconegudes, si més no pel nom. I també llavors el que faig en els meus viatges, aquí no hi entraré massa, la conferència dels càtars d'Occitània, és aquesta reflexió que dic jo, no? En quant a què em pot aportar. El que sí he anotat en algunes diapositives que passaré, entre cometes, hi he posat com el que podríem anomenar una traducció, si voleu, o una interpretació del que els càtars estaven parlant, el que sabem dels càtars en aquell moment, estaven parlant i el que podríem reinterpretar, no? Perquè jo penso que com la Bíblia mateixa tot es reinterpreta i per això doncs, a la Bíblia mateixa van anar sortint que si els apostòlics, que si els franciscans, vull dir, tothom ha anat agafant una mica la seva idea, no? I és una mica el que us explicaré en quant als càtars. Llavors, començant, diferenciar dues coses, perquè, clar, jo no sé, segur que hi ha molta gent que està molt interessada, molta gent que coneix bé el tema i molta gent que potser li sona tal i ve com a més de modus introductori, no? I la primera aclaració que vull fer molt important és la diferència entre aquests senyors de l'esquerra, que van vestits d'aquesta manera, i aquests que van vestits d'aquesta altra manera, molt important. Evidentment ja he posat el nom. Uns són els templers. Els templers portaven una creu vermella, una creu perquè segle XII, ja hi anirem entrant, va sorgir el que es van anomenar les guerres santes. Les guerres santes servien per anar a alliberar Jerusalem o les terres santes dels infidels, dels dimonis, que en aquell moment doncs, serien els musulmans, però des d'aquí, segons el papa, estava anomenat com musulmans. Llavors per això portaven la creu per diferenciar-se dels musulmans i saber quan estaven allà a la guerra qui era qui, i en concret per això es va anomenar les creuades posteriorment, però inicialment eren les guerres santes. I en concret aquests senyors, els templers, que són molt famosos i aquí a Catalunya també els coneixem,